La nova Barcelona va fascinar els primers càmeres amateurs que van captar la ciutat en el període d'entreguerres. Ara la Casa Elizalde recupera aquestes pel·lícules amb l'exposició Imaginaris de la ciutat ideal. És una selecció de films domèstics inèdits fins ara que mostren una Barcelona en plena transformació. L'amateur, l'aficionat, a través del cinema es commou, s'identifica amb aquest model de ciutat. El que passa que aquestes pel·lículetes hi ha una Barcelona que no ens l'ensenyen, que és la Barcelona de la polarització social, també de la classe treballadora. Totes les pel·lícules de la mostra tenen alguna vinculació amb l'Eixample. En el cas de l'obra de l'avi del Jorge Rando, que va anotar el detall de tot el que va filmar des del 1928, les aportacions van més enllà de les imatges. Realment, si no arriba a ser per aquest llibret, jo no tindria o no relacionaria la gent que surt en aquestes pel·lícules. Verdaderament, això és una labor molt bona que va fer ell. Els films es poden veure fins al 20 de juliol dins del cicle Finestres de la Memòria. A més, el 28 de juny hi haurà una projecció de pel·lícules en Super 8. Els organitzadors fan una crida perquè la gent hi porti els seus films.